Aquest any 2020 ha estat un any difícil. Un any d'aquells que no s'obliden. Però és en els moments més difícils quan te n'adones del que és realment important. D'un dia per l'altre, el món es va parar. I ens va deixar amb nosaltres mateixos. Es va parar perquè ens adonéssim del que realment és important per nosaltres. El 2020 ens ha ensenyat el valor que té sentir l'aire a la cara, Fer un cafè amb un amic, abraçar els teus o fer un petó a qui t'estimes. Ens ha ensenyat que la felicitat no són coses. Que la felicitat són moments envoltats de persones, envoltats dels nostres. Esperem que el 2021 ens permeti passar de viure de pressa i pensar en l'endemà. A viure amb calma i gaudir del present. És moment de viure com realment volem. D'aprofitar cada minut i de valorar que estar viu és el que importa. Ara que ja sabem que tot pot canviar d'un moment a un altre, us volem donar les gràcies. Us volem agrair haver-nos triat. Haver decidit tenir-nos al vostre costat. És És per això que des d'aquí us assegurem que aquest gest que heu fet cadascun de vosaltres us el tornarem donant el millor de nosaltres. com a professionals, com a persones i com a equip. I prometem esprémernos al màxim per tenir cura de vosaltres i dels vostres. Desitgem que aquesta lliçó que ens ha regalat el 2020 estigui present durant l'any nou que entra. Perquè ara ha quedat clar que el més important ets tu I tu? Us desitgem un bon Nadal I un feliç any 2021.